Catalunya és un país d'oportunitats, d'igualtat d'oportunitats. Per això la Generalitat fa una inversió rècord en polítiques socials. Volem ser un país capdavanter en infraestructures, innovació i accessibilitat, igual que els països europeus més avançats, amb projectes per tothom i amb l'impuls de centenars d'iniciatives socials. Construïm i remodelem equipaments. Impulsem noves tecnologies al servei de l'atenció de les persones, per assistir a la gent gran que viu sola, per atendre integralment a la persona cuidadora al domicili, per assistir en treball social i teràpia ocupacional a persones afectades d'ELA, i més de 170 projectes més. Transformem els serveis socials per millorar els serveis informàtics del Departament de Drets Socials, per avançar en la transformació digital de les entitats socials, per acompanyar els familiars cuidadors de persones amb discapacitat intel·lectual o malaltia mental, i més de 30 projectes tecnològics més. Fem de la innovació social la nostra prioritat, amb la lluita contra la solitud, amb l'atenció de les persones adultes amb trastorn de l'espectre autista, amb programes educatius comunitaris per infants a tot el territori i més de 110 projectes innovadors més. Posem al centre els infants i joves, amb, per exemple, el nou alberg a la ciutat del Repòs de Tarragona, o amb unitats Barnahus per atendre infants i joves víctimes d'abusos sexuals, i més de 80 projectes més. I fomentem l'accessibilitat, amb noves eines, ajudes i millores als edificis públics, i més de 180 projectes més. Invertim a tot el país per millorar la vida del conjunt de la ciutadania, a la vegueria de Barcelona, a la vegueria de la Catalunya Central, a la vegueria de Girona, a la vegueria de Lleida, a la vegueria del Camp de Tarragona, a la vegueria del Penedès, a la vegueria de les Terres de l'Ebre, a la vegueria del Pirineu i l'Aran, i amb un centenar de projectes territorialment transversals. Garantim el benestar de tothom, i especialment dels col·lectius més vulnerables, perquè la millor inversió és millorar la vida de la gent.